Duel incòmode i fred del Reus a Arenys. Típic partit on sumar els 3 punts és el principal objectiu per damunt del bon joc i les prestacions. Al minut 13 de partit, Joan Salvat ha fet el primer gol amb un fort xut ras que ha passat per sota de Guillem Garcia. 5 minuts després, Sergi Aragonès ha aprofitat l'assistència del capità per fer el segon de cullera. A la represa, l'Arenys ha retallat diferències a través de Marc Puigvert des del vèrtex de l'àrea. Quan més collaven els locals, el Reus ha fet el tercer. Sergi Aragonès ha combinat amb Diego Rojas, que ha assistit a Marc Julià, autor del gol. L'Arenys no s'ha rendit i des de la falta directa ha fet el segon al mateix Puigvert. Ja en els últims segons, Aragonès ha fet el quart a porteria buida. Per nosaltres ha sigut un partit molt difícil, sabíem que el patiríem fins al final, com ha sigut així, i felicitar els meus jugadors. No és fàcil, després de les vacances de Nadal, tornar a arrencar. Venim a una pista com la de l'Arenys, que ens hi jugàvem ser caps de sèrie i havíem de guanyar sí o sí, i felicitar sobretot el meu equip perquè s'ha pogut estar molt bé. No? El Reus acaba la primera volta de l'Hockey Lliga com a quart classificat i sent cap de sèrie per la Copa del Rei. Aquest mateix dissabte comença la segona volta a la pista de l'Igualada.